Som aquí, tossudament alçats. Hola. Què tal? Molt bé. Escolta, tu, el món de la cultura en general, i el, o sigui, com t'imagines un cop tinguem un estat independent, no? Jo crec que amb la independència de Catalunya el que aconseguiríem, o hem d'aconseguir també, que si hi ha la independència, doncs disposarem de més recursos dels que ara marxen i no tornen, no? I per tant això sol ja pot ajudar, doncs, a disposar de més recursos i per tant doncs poder fer unes programacions de més qualitat, de més nivell, poder tenir les instal·lacions encara més ben equipades. Jo, des de la meva òptica, és clar, jo des de que faig cançons i des de que escric coses, sempre ho he fet en el context de la lluita, no? No m'he imaginat mai fora d'aquest context, no? I una mica més, una mica complicat imaginar-me això, la meva creació, fora d'això, no? Fora del procés aquest, amb una situació d'un país normal. Alhora, el que jo crec que hem de fer és dignificar la victòria, és a dir, que haguem aconseguit un estat independent no ha de servir per copiar o per comprar un model d'estat a Ikea, no? Dels prefabricats. No, fas això, muntes un exèrcit i aquests ministeris i ja està, i seràs com un més. No? Jo crec que els catalans al llindar del segle XXI, a l'hora de convertir-nos en un nou estat i al centre del món com estem, no? I amb els ulls de tot el món mirant-nos, jo crec que tenim la capacitat i una mica la responsabilitat d'inventar. Jo crec que aquest és el millor regal que podem fer a la humanitat, el regal de presentació de hola, què tal, som els catalans, hem fet un estat i ara demostrem, estem demostrant i lluitem per demostrar que es pot fer no un estat nou, sinó just per tothom, no? On hi hagi, on no hagis d'estar sempre lluitant contra discriminacions diàries, no? On això sigui el que et garanteixi l'estat. Sí. Jo crec que en aquest sentit que dius, el fet de que aquí s'estigui fent la revolució des de sota, cosa que no és gens habitual a la majoria de països, aquesta participació de la gent és també important de cara a la gestió cultural o a la dinamització cultural. El Ministeri de Cultura ha sigut el poble, no? Qui ha defensat la llengua i qui ha aguantat les expressions culturals i qui va sortir quan hi va haver el final del franquisme amb el teatre, amb la cultura, però que després això s'ha mantingut amb aquestes onades i amb aquest, i que en realitat a mi m'agradaria que el Ministeri de Cultura i la Direcció General de Política Lingüística seguís sent la gent. Som aquí.